Bon dia, bona tarda a tothom. Bé, doncs, tercera sessió ja de les sessions virtuals de cultura energètica. Avui, impacte ambiental i social, la cultura energètica. És important la consciència. Què és el que passa darrere el vostre consum? Bé, doncs, avui, 27 de maig, anem a la desena sessió. Estem agafant molta força, molta energia. Per tant, continuem així. Llavors, avui en què ens centrem? Mirem, avui podem veure, doncs, com sempre, els conceptes clau. Veurem quins són els impactes ambientals i socials dels recursos fòssils. També veurem aquells impactes en referència a la tecnologia, als recursos renovables. Tots i totes sabem que la font energètica és s'aconsegueix de manera natural, però sí que hi ha un impacte en l'obtenció, instal·lació i en el transcurs de la vida de la tecnologia que es necessita per obtenir aquesta energia elèctrica. Llavors, també anirem a veure quines centrals de generació elèctrica les més grans podem veure avui dia a Catalunya, quines queden, temes de combustibles fòssils i nuclears i les possibles solucions als impactes que estem generant. Així doncs, com a conceptes claus, anem a recordar quines són les fonts energètiques per aconseguir energia elèctrica. Què és una font energètica? Ja sigui per aconseguir energia elèctrica, tèrmica, o també pot ser mecànica per fer funcionar unes turbines, funcionar un rotor, un generador, crear l'efecte fotoelèctric. Doncs, les fonts energètiques que trobem avui dia doncs, són el carbó, el petroli, el gas, com a combustibles fòssils. Tal, també està l'urani, com a combustible nuclear. I biocombustibles tenim ja sigui sòlids, líquids o gasosos. Tindríem biomassa, biofuels, biogasos, com ja coneixem, doncs, arbres, restes vegetals, gasos de digestions. Però també tenim aquelles fonts, aquests recursos naturals, com són el sol, l'aire, l'aigua, l'hidrogen i els espais, zones amb alta temperatura, no? Com és el subsol. L'energia geotèrmica, per exemple, seria un exemple d'ús d'energia a alta temperatura que es troba a una altra a profunditats sota terra. Llavors, part de la font energètica, què més hem de tenir en compte? Doncs, tenir en compte en què? Doncs, tenir en compte en el cicle de vida, no? I l'impacte ambiental. Per avaluar l'impacte ambiental o social dels recursos energètics, hem de fixar-nos també en els materials que utilitzem en la tecnologia, tant ja sigui de la generació elèctrica o qualsevol part de la producció, no? Com és l'extracció, l'evacuació, el transport, els sistemes de seguretat. Com s'obtenen aquestes fonts energètiques? Doncs ja sigui les matèries primeres o es reutilitzen, es reciclen els materials. Com es transporta i es distribueix? Els materials poden ser diferents tipus de materials, no? Tenim alumini, coal, coure, anàlit, els combustibles, les fonts nuclears, els combustibles. Com més a prop estiguin aquests materials, menys energia haurem d'utilitzar per transportar-los. I com més lluny estiguin del lloc d'instal·lació, doncs, conseqüentment, es necessita energia per transportar. Digitalització o pel monitoratge tant de la generació com pel consum. Avui dia, tots i totes sabem i coneixem, no, de com va anar el desplegament dels comptadors digitals. Estem parlant d'aquesta tecnologia, però la generació també es necessita digitalitzar. Les llars, els punts de subministrament, es poden utilitzar els mateixos comptadors que es van instal·lar pel consum. Però igualment també s'acostuma a instal·lar o hi ha l'opció d'instal·lar sistemes de monitoratge per poder tenir un control molt més acurat. Recordem que ja hem dit diverses vegades que els comptadors actuals tenen
tenen molt poca facilitat i adaptació per poder controlar-los, per poder veure a temps real doncs, els consums, en cas de que instal·lem plaques fotovoltaiques, doncs veure què estem generant. Llavors, fins a dia d'avui, hi ha hagut bastanta tendència a instal·lar sistemes alternatius, tot i que seria molt necessari que el que es fes és ús d'aquests comptadors, però clar, s'haurien de potenciar i s'haurien d'optimitzar el seu ús. I què més? Doncs superfície, que s'haurien d'utilitzar per les instal·lacions. La superfície que instal·larem, que utilitzarem per instal·lar plaques fotovoltaiques, aerogeneradors, centrals hidràuliques, bé, centrals hidràuliques ja no s'instal·laran gaire més, per no dir cap més. De moment, aquí ja estan totes les reserves i tots els punts establerts, instal·lats. Però sí que és important saber que s'instal·li o s'instal·li sempre allà en aquell territori hi haurà un pacte, sigui el que sigui, que s'haurà de gestionar les persones que habitin en aquest territori. Així doncs, comencem per la part de combustibles fòssils. Els combustibles fòssils, doncs, què han estat, quines problemàtiques han estat causant fins a dia d'avui? Doncs, canvi climàtic. Totes sabem que és el canvi de clima produït per l'activitat humana, no? Que s'altera la composició de l'atmosfera mundial i que suma a la variabilitat natural del clima observat durant períodes comparables. Llavors, què està causant aquest canvi climàtic? Doncs hem pogut veure des d'inundacions de terrenys costaners, tempestes, extinció d'incomptables espècies de plantes, animals, cultius fracassats en àrees, territoris vulnerables, i l'augment de sequeres entre els efectes més rellevants, però podem veure que inclús en moviments migratoris no, hi ha una nova onada de refugiats i refugiades a causa del canvi climàtic i es coneixen com persones refugiades climàtiques. Quins conflictes més podem veure? La financiarització, deute. Què és la financiarització? És un concepte realment complex, però l'intentarem analitzar i després donar una pinzellada. I després ja donarem referències en cas de que us vulgui analitzar. Doncs la financiarització, una paraula bastant complicada de dir, es basa en l'especulació de diferents productes financers no lligats a l'economia real, que es compren i venen, es compren i es venen generant plusvàlues d'origen fictici, és a dir, que encara no hi ha res material en un futur, per no estar relacionades al valor d'un bé material, sinó al seu valor futurible d'aquí a un temps. Llavors, això crea endeutament. Què més? Corrupció. Hem pogut veure al llarg dels anys multitud de notícies, com per exemple el 2014 s'indicava com la Fiscalia investigava indústria per perdonar 3.000 milions d'euros a les elèctriques. No? O sigui, corrupció citava en secret als càrrecs de l'energia del PSOE per no reclamar diner cobrat de més. És a dir, les elèctriques, les grans elèctriques, el conegut oligopoli energètic, cobraven, van arribar, o s'estimava que van arribar a cobrar 3.000 milions de més. I bé, en aquest sentit, doncs, l'abogacia de l'Estat assenyalava que aquell enriquiment era injust. A partir d'aquí, la clau és conèixer, no? Per què mai es va arribar a reclamar a les elèctriques que retornessin aquella quantia de més degut als costos de transició de la competència, els CTCs. No? Malgrat un informe de la Policia de l'Estat, com està comentant el març de 2008, ho avalava. Això es va començar a tractar i van obrir investigacions. Llavors, quins casos més coneixem de corrupció? Doncs un de molt conegut en matèria de gas. El sector gasista té un cas de referència exemplar i el que ha
portant més controvèrsia els darrers anys, que és el projecte Castor, no? Un projecte faraònic d'emmagatzematge de gas liderat per l'ATS, això d'aquí és aquesta empresa, l'ATS, en Florentino Pérez, exacte, on es va executar gràcies a una complicitat dels governs del Partit Socialista i del Partit Popular, amb els ministres corresponents. Ministre Clos, del PSOE, Sebastián, del PSOE i el Sòria, del PP. I bé, tot això va ser una màquina per provocar tremors, que mai va funcionar i que ens costarà a tota la ciutadania més de 3.000 milions d'euros que de moment van sortint judicis, no? De vegades es traspassa aquest deute, però hi ha 3.000 milions d'euros que en diverses ocasions hem vist com ens incluïen en la factura del gas. Llavors, diferents moviments i col·lectius han començat a, com ja va dir fa temps, en un corresponent moment, van començar a denunciar diverses vegades la connivència dels governs amb operacions destructives pel benestar de la població i un marc de context de corrupció sistèmica i sistemàtica. I, aquests són dos petits exemples de casos de corrupció a nivell o a escala molt propera al territori on vivim. Llavors, què més tenim? La contaminació del sol i aigua. Doncs, qui no recorda un dels vessaments de petroli més importants que hi ha hagut a les costes de l'Atlàntic, a la part de Galícia, voleu? El Chapapote, uns litros negres. Doncs, vessaments també hi ha hagut d'olis, minerals, a conseqüència de funcionaments de petroliers, no? Però, com comentava el Prestige, el 13 de novembre de 2002, l'any vinent serà 10 anys ja del que les costes gallegues es va crear una marea negra des de la costa de Costa de Morte fins als platges de la costa de Guipúscoa i Parral. Un dels desastres ecològics més destructors que s'han pogut veure per la zona. I la quantitat de persones voluntàries que van anar a netejar i a poder salvar el màxim de nombre d'espècies. I d'allà la creació d'aquest moviment del Nunca Mais. En aquest sentit, doncs, veiem, no?, com el petroli i el fet que nosaltres puguem posar gasolina als nostres vehicles, doncs, molts cops ha portat accidents d'aquest tipus. També hem pogut veure explosions de gas natural en molts municipis, en moltes ciutats, a zones d'extracció, ja que el gas, doncs, a la mínima, si hi ha qualsevol espurna o qualsevol font d'ignició, pot generar un gran incendi, una forta explosió. Vents de mines i zones d'extracció de carbó, petroli i gas, també generen contaminació al seu voltant, provocant que la gent que compri les terres del voltant, o sigui, que es limita a viure, doncs són expulsades per la contaminació ocasionada. I bé, un dels exemples, una de les formes d'extracció de combustibles, sobretot de gas, és el fracking. El fracking és una pràctica que es basa en perforar el terra i s'impulsen productes químics i es creen explosions, o dir-se explosions, perquè es puguin generar les ranures, les escletxes, per tal que pugui sortir gas i d'aquesta manera hi ha una tecnologia, una màquina que s'encarrega d'intentar recuperar i recuperar tot aquest gas que sorgeix d'aquestes explosions. I també la màquina a través dels líquids que s'encarreguen també de poder retenir aquests el gas, després el fan pujar per unes canonades i sí, la tecnologia corresponent per tal d'emmagatzemar-lo. Una tècnica molt agressiva pel
subsol. També tenim armes, corbetes i guerra, que els espais que tenen rics en recursos fòssils estan controlats sota vigilància. Imatges que mai podem veure perquè són imatges que no interessen que es vegin. No? Dos combustibles fòssils, la majoria d'ells, si s'ha pogut obtenir-los, és bàsicament també perquè han creat territoris controlats i gestionats de forma geopolítica i crearan moltes ocasions de guerres. Llavors, estan vigilats, controlats i exposen a les persones que viuen als territoris propers, als punts d'extracció. Hi ha un llibre que voldria recomanar que es diu Les guerres del petroli. Geopolítica, economia i conflicte, d'Eduardo Giordano. G-I-O-R-D-A-N-O. Eduardo Giordano. Molt recomanable perquè entengueu els conflictes geopolítics que originen els combustibles fòssils. Després, també tenim la dependència energètica. El fet que haguem d'anar a buscar recursos energètics a uns altres territoris ens fa dependents. Llavors, si en algun moment, per qualsevol motiu, aquests recursos energètics no poden arribar al lloc on vivim, doncs ens hauríem abocat en situacions com el que vam viure en pandèmia, no? Situacions de saturació del sistema, ja sigui perquè no poden arribar recursos materials, no podem anar a omplir el dipòsit dels vehicles i pot originar doncs, un caos inesperat que això és el que crea la dependència, no? Ens disminueix el grau de resiliència per canvis inesperats. Llavors, si voleu potenciar aquesta informació d'una forma més agradable o entretinguda, podeu veure una sèrie que parlava justament de què passaria a França si no hi hagués, si ens quedéssim sense petroli. La sèrie aquesta la van fer per TV3, de fet, i es diu Col·lapse, Col·lapse o Col·lapso. També em sembla que estava per Netflix, si la volguéssim buscar. Molt recomanable, molt recomanable. Posar-nos a la pell de què passaria si ens passés això. Llavors, un dels principals reptes que hauríem de tenir com a societat és adaptar-nos i potenciar aquest grau de resiliència per no fer-nos tan dependents. Llavors, també volíem parlar d'aquelles empreses més contaminants que hi ha avui dia a l'estat espanyol i doncs, hi ha l'Observatori de la Sostenibilitat que s'encarrega any rere any a fer la llista de les empreses més contaminants. Llavors, el passat, normalment, el rànquing el tenia el liderava Endesa, però justament el 2020 doncs, finalment Repsol ha sobrepassat a Endesa i bé, ara veiem a la nova llista doncs, Repsol amb 11,3 milions de tones de CO2, a més del 2020, Endesa, 9 milions de tones de CO2, Naturgy amb 6 milions, EDP amb 5,3 milions de tones de CO2, CEPSA, ArcelorMittal i aquesta seva són empreses d'altres sectors. Iberdrola, que tot i ser capdavantera en renovables, també està a l'estrova del número 8, ja que té moltes centrals de gas. I el gas, recordem que des que s'extreu fins que es consumeix, pot arribar a tenir un efecte de canvi climàtic, un potencial de canvi climàtic més elevat que el carbó, perquè arrel de les fuites del metà, el metà que és un dels gasos que forma el gas natural, doncs si s'allibera a través d'aquestes pèrdues, no? El gas metà surt a través de fuites, doncs arriba a tenir un efecte al canvi climàtic major que el CO2 que es crea, es produeix a través de la crema del carboni, del carbó. Llavors, com vam veure ja en altres sessions,
des de que s'extreu fins que es consumeix el gas natural, hi ha unes fuites d'entre 3 i 6, 8% de fuites, val? De tot el que s'obté, del que es pot arribar a obtenir al punt de producció, doncs, fins que es consumeix, hi ha unes fuites d'entre 3 i 8%. Llavors, és una quantitat molt elevada, molt elevada. Yes. Doncs, ara també volíem parlar dels inconvenients de les energies renovables, no? Recordem que és una energia difusa, és a dir, sí que ha de ser bona, hem de tenir una perspectiva, o sigui, haurà de ser la font, sí o sí, les fonts de les energies renovables haurem de fer ser la font que utilitzarem per satisfer les nostres necessitats energètiques, però és important saber que és una energia difusa, és a dir, que els recursos, com hem vist abans, el sol, l'aire, l'aigua, són intermitents, no sabem mai, no els podem controlar, depenen dels fenòmens atmosfèrics. Llavors és inherent a l'oxidació. Aquest és un problema inherent, no? Llavors, què podem comentar dels inconvenients? Doncs, a part d'aquest, doncs, quantitat irregular i incontrolable d'energia. No sabem, en línia el que comentàvem, que és una energia difusa i descentralitzada, és a dir, pot ser que faci molt de sol a Sant Feliu, però que estigui ennuvolat a Barcelona, o és bastant relatiu, no? O que plogui a 10 quilòmetres, a 20, a 30, els factors atmosfèrics que no podem arribar a controlar. Igualment també origina danys a l'ecosistema. Sobre els danys que pot ocasionar, doncs, alguns sistemes d'energia renovable generen problemes ecològics particulars, com per exemple aerogeneradors. Doncs els primers que es van crear eren perillosos pels ocells, però ara ja es dissenyen, es construeixen passadissos perquè els danys, passadissos i senyals acústiques, perquè els danys siguin menors. Les centrals hidroelèctriques, un altre exemple, poden crear obstacles a la migració dels seus peixos, no? I sobretot un problema més adiós amb els rius del món. Podem veure el nord-oest de l'Amèrica del Nord, on desemboca en l'oceà Pacífic es va reduir la població de salmons, ja que era una causa d'aquest conflicte, no? De les preses hidràuliques. Després també tenim la biomassa. La biomassa que produeix major quantitat de diòxid de carboni per quantitat d'energia produïda dels equivalents fòssils. Això és un dels comentaris que a vegades es diu, però... la biomassa... Disculpeu, això era un dels comentaris que a vegades es referencien, no? Alguns estudis. Però la crema de la biomassa, sobretot de la llenya, doncs el que provoca és el CO2 que es desprèn en la seva combustió és el que ha obtingut arrel de la fotosíntesi en el seu creixement. Igualment és important tenir en compte que s'han d'extreure, es necessiten recursos per la tala i el transport, l'emmagatzematge o el tractament d'aquest recurs. I per aquests processos sí que es necessita energia. Llavors, no podem dir tampoc que sigui una font energètica neutra. Les emissions de CO2 requereix d'un tractament. Així com altres biocombustibles. També tenim la geotèrmica, que no sol trobar... està molt restringida, però sí que s'ha de fer un estudi important de les condicions climatològiques on es vol instal·lar, no? La geotèrmica. Llavors, comporta alguns problemes a l'hora de la instal·lació, un petit impacte ambiental en el subsol, però no us imagineu alguna cosa com el fracking, molt menys, o sigui, no hi ha gens de toxicitat i
paisatgístic, l'impacte paisatgístic és lleu. Llavors, bueno, després de comentar aquells inconvenients dels terrenys, doncs també estaria l'efecte NIMBY, no? El Nothing But My Backyard, no el meu pati del darrere, que això normalment s'origina quan les persones que viuen en un territori no han tingut una relació, una comunicació, una organització amb l'impuls d'aquests nous projectes. No? Tothom som persones conscients que tenim una necessitat energètica i haurem d'assumir algunes... o sigui, haurem d'assumir projectes, no?, a l'escala local, i haurem de crear sinergies, haurem de coordinar-nos entre els diferents sectors de la ciutadania per arribar a acords i veure doncs, quines potències podem instal·lar al territori, què podem, com ens hem de relacionar, cap a on volem que vagin els fluxos econòmics, és a dir, la inversió, quines empreses volem utilitzar, quins criteris socials i ambientals volem. Doncs, l'efecte NIMBY queda totalment demostrat, sobretot als països nòrdics, que tenen més experiència en aquests casos, és que quan es promou la participació i s'involucra la ciutadania, doncs aquest efecte desapareix perquè la gent agafa consciència, s'empodera i comença a participar en aquesta transició energètica. Podem també acceptar alguns inconvenients que tenen doncs, la producció energètica. Clar, fins a dia d'avui ja hem estat dient, no?, quins eren els conflictes dels recursos fòssils, però ojos que no ven, ja sabem què és el que passa després, no? Llavors, bueno, aquí podem veure les imatges, no? Sobretot ara també fer referència a un dels debats més importants que està havent avui dia a molts territoris de la península i, bueno, en concret, a Catalunya, que hi ha diferents moviments ecologistes doncs, que estan debatent si és necessari coordinar les diferents activitats econòmiques i sobretot a la ciutadania per tal que hi hagi doncs, un interès o es puguin arribar a acords per tal que les energies renovables es despleguin en base a les necessitats que té la societat. Llavors, volem fer una referència sobre un llibre, un estudi que s'anomena Pactes Verds en temps de pandèmia, el podeu trobar per internet a aquesta web de l'Observatori del Dret a la Globalització, un estudi de Fons Pérez, a Libres en Acció, de diferent editorial, on sorgeixen diferents conclusions. No? I entre elles, es comenta que el 2020 queda per excel·lència l'any del clima. No? Es creen moltes xarxes internacionals d'activistes, s'organitzen accions de totes menes, no? Quan parlem d'activistes, ara una de les persones referents que tenim en ment és la Greta Thunberg, on podem veure doncs, que s'han originat doncs, manifestacions històriques, es van formular lleis i declaracions d'emergència climàtica, s'han fet entre els municipis, també es van manifestar i es van declarar aquesta emergència climàtica i va tenir un impacte als mitjans de comunicació molt elevat. Llavors, quins són els conflictes, no?, a debatre? El creixement verd, o sigui, com volem que sigui aquest creixement verd? La consciència i el posar sobre la taula que existeixen límits biofísics, són reals, les matèries primes, les matèries primeres, crítiques, els minerals, les estructures financeres, els fons milionaris que volen invertir i quedar amb la propietat de totes aquestes instal·lacions. És necessari també un consens verd, però en mans d'aquí, de les grans empreses. La digital, en aquest cas, no, és el que es posa a debat i es posa de manifest. Llavors, ha de ser per les grans empreses o ha de ser per la ciutadania que formi part i també pugui invertir i també pugui decidir com vol que sigui aquesta transició energètica?
Un dels aspectes també clau serà la digitalització del treball i, sobretot, l'acceleració de totes aquestes propostes. És a dir, hi ha una pressa que això farà aconseguir o no, doncs empoderar més a la ciutadania o empoderar-la menys. Des d'Europa, les directives europees ja es promou més participació ciutadana i ara caldrà veure com des de les organitzacions, des de l'administració, es fa efectiva aquestes propostes. Llavors, analitzar és important, tenir en compte el reforç de la salut i la sanitat, no? Replantejar les cadenes globals, de subministraments i sobretot, donar llum a tots aquells treballs invisibles, no? Aquells treballs essencials i socialment necessaris que, a partir de la recuperació econòmica, a partir de quins recursos, no? D'on utilitzarem els materials per aquesta recuperació econòmica, això també serà necessari analitzar-ho. I també es visualitza que els treballs que acostumen a incloure's en la transició energètica acostumen a ser treballs molt masculinitzats i on són les grans empreses que preparen la substitució de persones per màquines. Bé, doncs ara veurem ràpidament doncs, les centrals que hi ha a Catalunya, la de carbó, per exemple, en base a diferents fonts energètiques. Carbó. L'última central era de León, que es va tancar el 2011, a la Sense Albergador, utilitzava l'Ignit. La Sanitat de Besòs també hi havia una, però el 1966 es va substituir per Fuel i el 2011 va ser substituïda per la central de cicle combinat del Besòs. Un gas natural i bé, és molt més eficient energèticament, però no obvia, no es pot mantenir aquest conflicte ambiental que hi ha, ambiental i social. Llavors, centrals que hi ha, estem ben enumerades, si quan vaig al vídeo podeu parar-ho, això s'ha anat contrastant les fonts d'informació. Llavors, estan totes enumerades amb la potència corresponent. Un treball molt intens i necessari des de les persones activistes de la Wikipedia que han de recopilar tota aquesta informació. És important referenciar-les perquè han fet un treball molt interessant i realment és molt útil. Llavors, podem veure les centrals de gas natural, natural entre cometes, perquè hem vist que no és gaire natural. No és molt amic de la natura, però d'una altra manera. Llavors, veiem, doncs, aquestes centrals de Barcelonès, aquestes generen electricitat i les de cogeneració també generen energia tèrmica, aigua calenta, aigua calenta. Llavors, tenim les tres del Sant Adrià de Besòs, els tres grups. Al Port de Barcelona també en tenim un parell, a Tarragona tenim una de 400. Ah, podeu veure la potència, com podeu veure. Potser, sí, recordeu, si a casa acostumem a tenir 2,2, 2,5, 4 quilowatts de potència contractada, aquí doncs, podeu veure que doncs, la més grossa és la de 861.000 quilowatts de potència que aporta la central d'aquesta SOS. Vale? O sigui, el grup 5, en aquest cas, que és d'Endesa, també podem veure l'última columna, la propietat des de Besòs d'Endesa, des del Port de Barcelona del Gas Natural, des de Tarragona és Iberdrola, Tarragona Power, Tarragones. A Tarragona també hi ha una altra, de Ligonxa Generación, a Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant hi ha una d'Àlpic Energia, de 211.000 quilowatts, i una altra de... Bueno, ja n'han fet dues. La Plana de Vent, 1 i 2. Llavors, també hi ha una Repsol, el Moret, Tarragonès, de Repsol, i la darrera que teníem anotada és la Pobla de Mafumet, també de Repsol. Llavors, també tenim les centrals nuclears. A Catalunya, 3, que vindrien a sumar una potència total de 3 milions de quilowatts. 3 milions. Tenim la Vandellós 2, que és de l'Associació Nuclear d'Escola Vandellós 2, que és una
empresa associada entre el 72% d'Endesa i 28% d'Iberdrola. Llavors, després està Escó i Escó 2. Les tres tenen aproximadament una potència millor que l'altra. Què més? Doncs després tenim les hidràuliques, que al 30 minuts i per TV3 han anat passant documentals dels conflictes de les hidràuliques amb les concessions, que us recomanem, si podeu buscar-ho, per al cercador poseu documental, concessió hidràulica, energia, Catalunya, i podeu veure el documental, que ara no recordo el nom, però sí que és un documental, un reportatge molt, molt interessant per entendre en quines situacions trobem en temes de hidràuliques. Aquí les teniu enumerades, la Torre de Cabdella, la Riba Roja d'Ebre, Lladorre, Os de Maravell, Lladorre, Susqueda. Podem veure que les potències doncs, són les que podeu veure aquí, molt similars a les centrals de cogeneració i cicle combinat. Una cosa que m'he oblidat és que les nuclears no acostumen a parar-se mai, sempre estan en funcionament, perquè tenen dificultats d'encesa i apagada, o sigui, són processos molt llargs, i per això no acostumen a parar-se. Però justament el mes de juny es va parar, no sé si era l'Escó 1 o l'Escó 2, s'ha parat alguna d'aquestes, i quan es paren les nuclears, clar, l'energia que deixen de produir s'ha de produir per unes altres fonts, no? I normalment les acaben suplint centrals de cicle combinat de gas, que són el que fan augmentar el preu de l'energia. Per tant, quan es tanquen centrals de nuclears o falten renovables, o no hi ha suficients renovables, el preu de l'energia puja degut a que s'ha de produir més energia amb gas natural. I ara, a més, el preu del gas també està augmentant en base als combustibles fòssils. I a més, doncs, tenim totes les centrals hidràuliques, les volíeu anar a veure. Hi ha algunes que, com a excursions, són molt interessants de veure, us ho recomanem, a l'estiu, que segur que podeu fer moltes excursions. I aquí us deixem, doncs, per si podeu buscar-les i anar a fer una excursió. Llavors, posició de solucions als impactes que hem anat descrivint al llarg del dia. Espais de formació, les xerrades, els tallers, els cursos són molt importants perquè la gent prengui consciència, no? De potenciar el coneixement. I d'aquesta manera, quan les persones sabem i som conscients de l'impacte que generem, llavors deixem de consumir. Això està demostradíssim. Més que res per valors d'empatia cap a les nostres persones properes, cap a les nostres fills, filles, familiars, amistats, no? Que ens hi volem deixar molt millor. Llavors, d'aquesta manera, és quan volem i veiem, no? És obvi que si no canviem els nostres hàbits de consum, doncs deixarem un món molt, molt fotut. Llavors, què més? Eines digitals. És important saber-les utilitzar. Ara mateix hi ha aplicacions mòbils que ens diuen el grau real de contaminació del nostre consum elèctric, no? Bueno, aquestes encara estan en desenvolupament, però sí que s'aproven amb alertes per quan hi ha nivells de contaminació o quan hi ha preus elevats. Això és les de preus. Sí que vam estar veient a la cinquena jornada, sí que no. Que vam estar revisant les eines digitals. Planificació i acords entre tots els sectors, administració, llars, comunitats veïnals. Hem de crear espais de coordinació, empreses, indústria i participació efectiva de la ciutat. Quan les persones prenen part en el procés de reorientació del model, doncs, ja sigui a través de debats oberts, consultes portades de caràcter curricular, la gent s'involucra moltíssim més. Està més que demostrat països nòrdics i municipis que ja tenen incorporat aquesta cultura de participació que encara està per desenvolupar, però és necessària si volem realment una ciutadania empoderada, conscient i que realment actuï en conseqüència. I a més, la introducció de l'ús energètic. Això serà molt, molt, molt important. Línies de creixement energètic i a tot arreu. A l'administració, a les llars, a les comunitats veïnals, a comerç, a indústria, tothom ha de prendre part d'aquesta transició energètica, perquè és compromís de totes i tots. Llavors, què podem fer? Com ja hem vist fins ara, no? Entre les propostes que han sortit. Rehabilitar monopats tèrmiques, aïllar,
reduir la demanda energètica, ja sigui cobertes, façanes, terres, finestres, la potencial entrada tèrmica amb els buits tèrmics, això és el que el tema dels finestres va per aquí. Les portes, posar vidres dobles, tot això amb els ajuts que vindran properament per els fons de Next Generation, vindran molts fons també orientats a la rehabilitació. Hem de potenciar recursos naturals que necessitem protegir quan no els volem. Són pel clima, són per il·luminar arbres, tant els protegir de l'estiu, de la forta intensitat del sol, diferents mecanismes. També necessitem fer ús de l'eficiència energètica, de la tecnologia, cada cop comprar electrodomèstics i màquines que siguin eficients. Ajuts econòmics, també hem d'anar fent un seguiment de subvencions i bonificacions, que li vam dedicar un programa també a subvencions i bonificacions. Podem anar a l'espai del projecte per revisar-los. I diagnosticar el control i fer un seguiment exaust del nostre consum. Tenir una aplicació de distribució, que ja podem explicar-ho, i allà podem anar veient quin consum estem utilitzant, quina potència estem utilitzant. I també recomanem des de l'Ajuntament fer certificats o auditories i instal·lar els sistemes de monitoratge o utilitzar-los, més que res, perquè la plataforma de distribució utilitza els comptadors digitals per poder fer un seguiment. Llavors, si us poseu en contacte amb nosaltres, escriu a gent@sanfeliu.cat. Nosaltres també podríem parlar i donar-vos referències a empreses que es dediquen a la certificació i a les auditories, molt importants, ja sigui cooperatives, empreses d'arquitectura, empreses de serveis energètics, hi ha moltes de qualitat que tenen un servei molt, molt necessari i increïble, que es pot sortir resultats o temps i adaptats a cada casa. Llavors, haurem de potenciar els ajuts, les bonificacions i les eines de finançament col·lectiu també per promoure les energies renovables. Fer bé camis, crowdfundings, crowdlendings, que hi ha molts ajuntaments que ja no comencen a fer. Així doncs, arribats aquí, moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi sigut d'utilitat aquesta sessió i recordeu, si hi ha qualsevol dubte, ens podeu escriure. Moltes gràcies, fins la propera.